amb la segona edició. Nosaltres havíem de crear un circuit on uníssim els pobles que formem el Callaràs. La gent s'hi ha abocat i la valoració de la gent és magnífica. Doncs ha sigut una cursa espectacular per la bellesa del recorregut, m'ha encantat. Jo personalment al principi no m'he trobat gaire bé i m'ha costat. M'ha sigut fins a la 9 del Berguedà que realment he canviat el xip, m'he començat a trobar molt bé i pujant al Sobrepuny he volat fins a arribar aquí a la Pobla de Lillet. M'ha encantat, la veritat és que és sorprenent el recorregut. Molt ben organitzat, molt ben marcat, els avituallaments complerts. A la que ha vingut la primera baixada he intentat canviar una mica el ritme, me n'he anat i a partir d'aquí ha sigut anar mantenint les distàncies. La veritat és que ha sigut una carrera maca, molt corriolera, moltes pujades, tècnica. He intentat jugar una miqueta, apretar una mica la pujada per si retallava el temps amb en Pau, però és que no li retallava temps i llavors he dit vés a disfrutar de la cursa i a fer la segona posició. Una cursa especial, no només per la serra, per les vistes, sinó perquè hem tingut un poble totalment entregat, com és la Pobla de Lillet, Sant Julià de Cerdanyola, Malanyeu, la Nou de Berguedà, Castell de l'Areny, el refugi de la Clusa i el refugi d'Ardaricó. És una cursa que us la recomano, l'any que ve l'heu de marcar al calendari. Vinga, a tope! Pirineu, que bonic que ets! Hem tingut a Pau Bartoló, la Núria Piques, el Toti Bes. M'han demostrat que no només prioritzen la competició i formar part d'un circuit federatiu, sinó que el que valoren molt avui en dia és un bon recorregut, una bona organització, uns bons avituallaments. Porto molts mesos competint i s'està fent dur. Realment noto el cansament, no a nivell físic sinó mental també, des de l'1 de març que estic competint i costa gestionar aquest esport, però bé, curses com avui fan que em tornin a venir ganes de córrer un trail. La veritat és que és la primera edició del circuit X-Mission, em feia il·lusió guanyar-lo, crec que és un circuit que crearà tendència, crec que l'any que ve encara hi haurà més nivell, però bueno, vaig guanyar la primera edició, això ja forma part de la història i això no m'ho treu ningú. Estic molt content perquè realment ara portava 2 o 3 mesos una mica irregulars, arrossegant una lesió, amb poca confiança i avui el fet de poder tornar a estar davant m'haurà donat ànims, que ja crec que ho necessitava.